Quines imatges està mostrant ara mateix el nostre company José des de la seva càmera, i mentre vegem este mar que ens envolta així al Real Club de Regates d'Alacant, els vaig a contar que ja saben vostès que els xiquets ara no tenen escola, per tant hi ha més activitats infantils. Han de ser divertides, si són didàctiques millor encara. I per això el Movim a València han creat unes activitats molt interessants. Anem a veure com aprenen a guisar, que es pareix, a mi m'encanta. Anem a veure-ho. ¿Qué hemos venido a hacer aquí? A ver, ¿cómo? Todo aquel que quiera preparar un buen plato tiene que hacerlo con amor, con cariño, con esmero, con paciencia. ¿Vosotros tenéis de todo eso? L'ingredient més important és la il·lusió. Això és el primer que s'aprèn en esta classe de cuina sana i divertida. Els menuts de la casa es converteixen en cuiners per un dia. Gemma, és possible fer la cuina divertida per als xiquets? Per supost. Sempre se pot cuinar i ser divertit sense tenir ningú problema. El que passa és que els xiquets sempre hi ha que fer receptes més senzilles perquè ells puguen poquet a poquet ensenyar-se des de ben xocotets, i res, tindré a dir-los les coses bàsiques, que tenen que llevar-se les mans, que tenen que participar. ¿Estamos listos, no? Sí. ¿Manos limpias, no? Sí. ¿Cabeza despejada? Sí. El primer repte per estos grans cuiners és preparar una torta de fruita. Tallar les magdalenes és el més difícil de tot, veritat, perquè mira el que ha passat. Què t'ha passat? M'ha trencat. Mira que bé la queda la magdalena aranxa, enhorabona. Com ho has fet per a que tot el món ho sàpia, per a que Germán aprenga? I espallet. Afegim la melmelada, la fruita i a l'ejop la torta està feta. Adrián, això més que una torta pareix una muntanya de fruita. Sí. És una torta de fruita, és un poquet personalitzada, veritat. A tu t'agrada molt la fruita? Sí. I te vas a menjar tot el pastís? No. Però que bonica, t'ho fes dos floretes amb la fruita. Vas a convidar algú a esta torta de fruita tan bonica? Sí, a mi padre i a mi madre. Segona recepta sana i divertida d'esta classe? Piruleta de sobrassada. Per què fem esta recepta? Pues perquè és molt senzilla, és molt divertida, els xiquets sempre les piruletes, els xupa-xups, les gominoles sempre s'agrada molt, i és una forma senzilla i saludable de que ells mengen. Mans a l'obra, el primer pas d'esta recepta és tallar la pasta amb el molde. Després només cal omplir de sobrassada. Alès, què és més difícil, tallar amb el molde o posar la sobrassada? Posar la sobrassada. Per què? Perquè no coge molt. La cuina comporta cert treball, però el resultat paga la pena. Cal aprendre això des de ben menut. Quan el plat està fet per un mateix, sap millor. Tot s'ha d'aprendre des de ben menut. I parlant de cuina, no van a ser els més menuts de la casa ens preparen la nostra recepta d'avui, però anem a comprovar i anem a veure qui serà i què cuinarem. Sonia.